Hola a tothom. Benvinguts al nostre podcast sobre història local. Avui parlarem dels últims bombardejos sobre Girona durant la Guerra Civil. Jordi, què va passar a finals de gener i principis de febrer de 1939? Doncs, Núria, van ser uns dies terribles per a la ciutat. Entre el 28 de gener i l'1 de febrer, Girona va patir els darrers atacs aeris de la guerra. Aquests bombardejos van causar més de 50 morts i centenars de ferits. Quines zones de la ciutat van ser les més afectades? Les bombes van caure en diversos punts, com la carretera de Barcelona, la plaça del Carril, ara coneguda com plaça Poeta Marquina, la residència de les Germanetes dels Pobres i la seu de Socors Roc de Catalunya a la plaça Dídac Tarradell, actualment plaça Marquès de Camps. És terrible pensar en la destrucció que van causar. Però tinc entès que hi havia refugis per protegir la població, oi? Sí, tens raó. Un dels més importants era el refugi del Carril, situat sota la plaça del mateix nom. Va ser dissenyat per l'arquitecte gironí Josep Claret Rovira el 1938. Què tenia d'especial aquest refugi? El refugi del Carril tenia una capacitat per a més de 250 persones i comptava amb un disseny molt peculiar. Estava pensat per evitar que hi pogués entrar metralla, fins i tot si una bomba queia a prop. Realment, aquests fets ens recorden la importància de preservar la pau i aprendre del nostre passat. Gràcies, Jordi, per compartir aquesta informació tan valuosa sobre la història de Girona.